Quan ha baixat del furgó policial que l'ha duit de la presó als jutjats, Antonio Llompart s'ha amagat dels mitjans. Si s'ha destapat quan anava cap a la sala de vistes o fins i tot ha variat el rumb per trepitjar el peu d'un càmera a qui després ha insultat. Davant la jutgessa ha admès que s'autolesionar i simular un segrest per acusar en fals a la família de la seva exparella sentimental, en qui té una filla i que el denuncià per maltractament. L'han condemnat per un delicte de simulació de delicte a pagar una multa de 810 euros. El judici l'ha seguit son pare, que ha anat expressament als jutjats per veure el seu fill. Dins la sala i lluny de les càmeres li ha desitjat sort. Ahir l'Audiència Provincial condemnà el fill a 20 anys de presó per haver assassinat sa mare i a 3 anys el pare per maltractaments. La sentència no és ferma i tots dos la recorreran davant el Tribunal Suprem. Quan ha acabat el judici, l'acusat ha tornat a la presó.